Bàsicament és això, és la història d'un escriptor de ficció que entra en una llibreria com aquesta i amb els prestatges de no ficció veu una autobiografia, que les biografies estan en no ficció normalment, una autobiografia que ell no reconeix com a certa i no ho ha viscut. I a partir d'aquí veiem que dintre d'aquest llibre, perquè la novel·la està feta amb dos tipus de lletra, el tipus de lletra de que li passa a aquest senyor, ostres, què m'ha passat? Però qui pot haver escrit això? I fa la seva pròpia gincama per explorar a veure què passa, i el que passa dins del llibre, que és una història home-dona molt desigual i que també ens pregunta una mica tots sobre qui som i qui ens pensem que som. No hi havia manera de fer un llibre amb aquest argument si jo no em mullava una mica. És a dir, jo havia de córrer el risc que es confongués el personatge amb mi mateix. I llavors, em volia mullar, volia dir, escolta, mira si em crec l'argument d'aquesta novel·la i la gràcia que té la idea que he tingut, que a més hi posaré una part de mi que la gent pugui tenir el dubte de si sóc jo o no sóc jo. Doncs aquest és el joc, i jo no us donaré la resposta. Benvinguts al joc, a jugar. És un perfil, per mi, però que a més és un perfil que ve amb el que penso que és el millor que he escrit, i això és el que sí que em fa especialment content. Ara noto que em sentiria malament si hagués guanyat amb les altres. Ara penso que aquesta és el millor que he fet. Jo no ho sé fer millor. I per tant, en aquest sentit, íntimament, per mi és un acte de justícia. Espero que des de fora també sigui vist així, tot i que penso que és una novel·la que es pot vendre molt bé i que pot entrar molt bé a molts públics, perquè no deixa de ser una mena de Woody Allen, una mena de thriller psicològic de mania persecutòria i amb les seves situacions grotesques, no? Home-dona, i penso que té un punt molt comercial, si se'n vol dir així, o molt per tothom. Jo estic molt agraït al jurat i a Òmnium i a Enciclopèdia per haver fet aquesta aposta que jo penso que és una aposta literària, genuïnament literària. És que ara ja, de veritat, ja no sé qui soc, perquè m'imagino signant molt, que és el que em toca, però en el meu cas sí que penso que serà molt irrepetible. Jo puc certificar que no tornaré a guanyar el Sant Jordi, això no passa, i per tant el viuré com si fos l'últim dia de la meva vida. Clar, és que hi ha altres premis al món, i hi ha altres reconeixements, i altres coses que puc aconseguir, i puc aconseguir traduccions, i puc aconseguir moltes coses, però aquesta vegada penso que per mi és un créixer, un fer-me gran, allò que dèiem, passar l'infern per poder fer-te gran, un fer-me gran molt considerable. I doncs, benvingut a la maduresa literària.